Retinacat a l'escolta, el nostre podcast. Des de Retina Catalunya parlem amb Albert Espanyol i amb Jordi Pala, dos referents de l'associació Retina Catalunya, liderant-la durant 20 anys. Bon dia, Jordi. Bon dia, Javi, bon dia. Bon dia, Albert. Bon dia, Javi. Per arribar a això, a 20 anys, cal començar pels principis. Albert, què feies abans d'entrar a l'associació? Doncs mira, abans d'entrar a l'associació laboralment, doncs vaig estar a 3 multinacionals. La primera d'elles era la Firestone i em dedicava doncs, al departament de facturació. La segona va ser una empresa química, la hispanoquímica Houghton, i allà ja em vaig començar a dedicar al departament de comptes a cobrar com a cap de secció. I a la darrera companyia doncs, va ser la AMP espanyola, Aigües Maritime Products, que era una empresa líder en connectors elèctrics. I aleshores allà també estava com a cap de secció del Departament de Comptes a cobrar. I bé, circumstàncies de la vida, va aparèixer la retinosis, no aparèixer, ja la tenia, però ens va començar a donar problemes la retinosi pigmentària i aleshores va ser ja quan vaig decidir doncs, posar fi a la meva vida professional. I tu, Jordi? Bueno, jo l'any 73, si no em falla la memòria, doncs vaig anar a treballar a l'Institut Nacional de Previsió, l'INP, era funcionari. Posteriorment vaig aprovar les oposicions i quan va venir la democràcia em vam adherir a un altre centre que era la gerència d'informàtica de la Seguretat Social. I posteriorment això es va convertir en la Tesoreria General de la Seguretat Social, que allà vaig acabar doncs, la meva feina l'any 95, si no em falla la memòria, i vaig estar fins al 2001, dedicat una miqueta a l'associació i feia cosetes, descansava perquè ja van donar una pensió d'incapacitat permanent i aleshores em van oferir feina aquí a la ONCE com a cap d'autonomia personal i benestar social i vaig estar aquí uns 7 anys aproximadament fins al 2007-2008 gairebé. I vosaltres, sí, ara entrem en això. Vosaltres vau començar diguéssim, a fer aquest tàndem, Epi Blas, Barner i Flapi, Hernández i Fernández, o sigui, us coneixem com una parella que han liderat aquesta associació. Però això comença l'any 2004, però abans, o sigui, aquell moment en què comenceu a pensar en ficar-vos a l'associació i en un moment determinat tirar-la endavant, això com arriba? Doncs, parles tu, Jordi? Sí, primer Jordi. Parlo jo, que sóc el primer que va entrar. Vale? L'any 97 aproximadament, em van oferir la possibilitat de ser el tesorer de l'associació i ho vaig acceptar-ho i aleshores al cap d'un any aproximadament, més o menys, sempre és més o menys, ja són molts anys, de l'any 90 i pico fins ara, imagina't el temps que ha passat, no? Doncs a la persona que era un secretari de l'associació també va marxar perquè li van oferir feina a la ONCE i jo vaig parlar amb el president que hi havia en aquell moment, el Joan Claramunt i tal, i l'Armando Digón, que també estava per allà, i li vam oferir el lloc de secretaria en l'Albert. Al cap de... Jo ja portava com a tesorer aproximadament un any i mig. No, Albert? Bueno, més o menys. Més o menys. Sí, a veure les dades. Bé, jo, com diu el Jordi, quan vaig deixar el treball,
sempre és allò que dius, bueno, i ara què faràs, no? Donada l'activitat que tenia en els anys professionals. I aleshores, bueno, a mi em van diagnosticar de retenció pigmentària a 1994 i aleshores és quan cap a l'any 95 em començo a conèixer doncs, en Jordi Palà. En l'any 96 és quan comencem a donar voltes per l'Associació d'Afectats de Retinòsi Pigmentària a Catalunya i el que deia el Jordi abans, li ofereixen el càrrec de tresoreria i l'any 97 doncs, a mi em toca la secretaria, em van regalar la secretaria, no? I aleshores doncs, bueno, ja continuem treballant i fins a l'any 2000 que comencen a haver-hi eleccions i d'aquestes eleccions doncs ja és quan el 2004 comença la verdadera situació del tàndem que han format durant 20 anys, tant el Jordi com jo, que tothom es coneixia com la Guàrdia Civil perquè sempre anaven junts amunt i avall. Sí. Doncs el 2004... Explica'ns una mica com es confecciona la llista, si hi havia molta gent interessada... No, el 2004, de fet, anteriorment, l'anterior president, Joan Claramunt, va dimitir tal per problemes personals i en aquella època l'Armand Digon va agafar de manera transitòria la presidència, fins que vam agafar i vam decidir iniciar unes eleccions com corresponia al 2004. En aquell moment l'Armando no volia seguir com a president i em van proposar a mi i jo treballava, i ell en aquells moments encara treballava a la ONCE, vaig presentar jo com a president, l'Albert com a vicepresident, i si us haig de dir la veritat, encara el secretari i el tesorer no recordo qui era. Tu recordes, Albert? Home, que t'he fotut amb un lío, ara. És que clar, tu m'has passat la pelota. En qualsevol cas passen, o sigui, dintre d'aquests 20 anys ens podem oblidar d'un nom en un moment concret. Sí, això està clar. No, la qüestió és... Però vam començar el 2004, l'Albert i jo com a president. L'Albert, de fet, a veure, us haig de dir, fins al 2007, mitjans del 2007, pràcticament ho feia tot, perquè jo treballava a la ONCE i, evidentment, tenia un horari bastant ampli i em podia dedicar lo just a l'associació. I, l'Albert ho va fer molt bé fins que jo el 2007-2008 em vaig incorporar ja que em vaig deixar de treballar a la ONCE perquè l'oferta que em van fer no m'interessava i em vaig dedicar a l'associació fins al 2024. Als principis, això 2004, 2008, 2012, quants socis hi havia més o menys, aproximadament? Mira, quan jo vaig entrar a l'associació, jo era el soci 381, perquè la memòria no és que sigui així de bona, és que ho acabem de mirar ara fa un rato. Aleshores l'Albert era el 346, oi, Albert? Sí, efectivament. El 346 l'Albert i 381 jo, imagina't. I en aquella època el tema, no sé si m'ho preguntaràs després i m'adelanto, però era impressionant perquè érem 381 socis quan jo vaig entrar i era el tesorer i feia els rebuts a mà. Amb les teves dificultats. Amb les meves dificultats, un a un. Clar. Vull dir, poca broma, Realment a l'ordinador, teníem un ordinador, però poques coses fèiem en aquella època. En aquella època, sí. A meitats dels 90 es feien poques coses, encara. Doncs, durant aquest temps, en aquests 20 anys, quines coses creieu que més o menys s'han mantingut des del 2004 fins al 2024? Coses que, per exemple, en l'atenció al soci o les persones que arriben o en relació a com gestioneu l'associació? Aviam, jo si puc permetre en Jordi, i tant. Jo diria que quan entrem a l'associació nosaltres
el 1996, 97 i 98 i tal, ens trobem, tal com comentava molt bé el Jordi abans, amb una associació on es feien els rebuts a mà. I per què? Perquè les fitxes també es feien a mà. I les fitxes que nosaltres teníem de les dades dels socis, la veritat és que faltava quantitat d'informació. Aleshores, com un codi postal, potser l'adreça estava mal feta i aleshores vam tenir una tasca d'uns quants anys posant al dia totes les fitxes de tots els socis que teníem en aquell moment. I això, doncs, era un treball que vam fer el Jordi i jo amb aquella visió que teníem aleshores, que si ens el poséssim ara seríem la mar de feliços. Però bueno. I què va passar? Que, un tema molt important, de fer-ho a mà vam passar a informatitzar amb un sistema que tenien que es deia Àgil, els rebuts mitjançant com es deia, els disquets, no? Que entregàvem a la caixa i aleshores quan arribava el moment de passar-li les quotes al soci ho fèiem amb un periquete, quan abans tardàvem moltíssim. I aquesta va ser una de les tasques que ens va portar bastanta feina i arrel d'això és quan ja comencem. Un cop l'associació la teníem, segons nosaltres, una miqueta ja endreçada, a donar atenció a les persones que ens venien, que havien sortit de la visita oftalmològica i l'oftalmòleg els havia dit vostè té una malaltia que es diu retinosi pigmentària. I aleshores, clar, aquella persona totalment despistada anava a la ONCE i preguntava, hi ha alguna associació que es dediqui a això? Doncs sí, tenim l'Associació d'Afectats de Retinosi Pigmentària a Catalunya, perquè va iniciar així, l'any 1988 es va inscriure com a Associació d'Afectats de Retinosi Pigmentària a Catalunya. I, a partir d'aquí, nosaltres, la nostra tasca, potser de les importants que podem dir, és que fèiem l'atenció personal amb aquell afectat i l'informàvem una miqueta més de lo que era la retinosi pigmentària que li havien dit, que aquesta persona desconeixia. I, depenent del seu estat, li indicàvem els camins que tenia que seguir. I ara parla tu, Jordi, si no a mi la boca ja se m'està secant. No, el que està dient l'Albert és cert, doncs ens vam donar compte que realment en aquell moment com podíem ajudar més a les persones era amb temes administratiu, ajudes, drets, obligacions, i sempre ens vam també donar compte de manera, com ho diria jo, desmesurada, de que les persones venien amb el problema visual, amb les pors de no poder seguir treballant, i aquesta por conduïa a dir és que jo tinc una família, és que jo pago un lloguer, és que jo pago una hipoteca, és que tinc 2 fills, han de menjar. Aquí d'alguna manera els vam començar a encaminar, a ajudar per demanar el tema de la pensió d'incapacitat, no? I la veritat és que això ens ha portat molts anys perquè aquesta problemàtica segueix afectant a la gran majoria de gent que ve a l'associació, sobretot els afectats que estan en una edat laboral, no? I estan treballant encara i pateixen per perdre la feina. Mai es planteixen és que no puc treballar, hauré de fer alguna cosa. No. I si perdo la feina? Aquesta és la reflexió que la majoria d'ells fan, no? Doncs amb això hem estat treballant, se podria dir que als 20 anys, pràcticament. I realment, jo crec que en l'Albert i a mi i els de més gent que formàvem part en cada moment i cada legislatura de la Junta Directiva de l'associació, era la feina més agraïda, com aquell qui diu. Perquè realment sí que tu veies que la teva tasca
la teva ajuda, els teus consells ajudaven realment a la gent a tirar endavant, a no patir per aquella hipoteca, a no patir per aquell lloguer, a no patir perquè els seus fills mengin. No sé si m'explico. I això és molt important, molt. I és el que ens donava una satisfacció molt gran. Jo moltes vegades he parlat amb assemblees i amb d'això i he dit que nosaltres tenim una nòmina emocional. I és veritat, és una nòmina que no són calés, però jo diria que és inclús més que diners. Sí, jo t'ho he sentit dir més d'una vegada dintre de l'associació. Hem parlat de com era de difícil el fet, per exemple, de que arribés als socis la comunicació postal, les revistes, no? Perquè hi ha hagut unes persones al darrere que hi han posat, diguéssim, el coll per fer-ho amb les seves limitacions, però per aconseguir-ho. Hem parlat de el tracte a les persones, no? Que és una de les claus de la nostra associació. Però al llarg de 20 anys hi ha hagut moltes coses que han canviat. Estàveu parlant de qüestions, per exemple, tecnològiques, com afectaven el funcionament intern, però també és veritat que una de les coses que sens dubte ha canviat en aquests 20 anys és la informació que té la persona mirant a internet sobre la seva malaltia acabada de diagnosticar. Vosaltres, que heu anat seguint com s'ha investigat les nostres malalties, què heu notat en aquests 20 anys? Què us heu trobat? Bueno, Albert. Tu estàs cansat, Albert, has parlat. dispara tu. I Aquesta és per tu, Albert. Aviam, sí que ha canviat bastant, O sigui, als inicis de l'associació d'aquests 20 anys que estem parlant, a partir del 2004, doncs, esclar, els mitjans de comunicació o l'internet, que aleshores començava a tenir, nosaltres teniu en compte que vam crear una pàgina web, però amb un company que teníem a l'associació i ens vam muntar una petita web i amb allò érem feliços, no? Però era res, comparat amb el que tenim ara i el que tindrem. Però el que us anava a dir, el tema de la investigació. Ha canviat perquè quan venien les persones afectades, i us he comentat abans, doncs no sabien absolutament res de la seva malaltia. Aleshores, el que intentàvem nosaltres era parlar-li i donar-li ànims. A vegades el Jordi es dedicava més a la part dels possibles beneficis o perjudicis que podia tenir aquella persona al adquirir una pensió d'incapacitat o el que fos, i jo el que intentava animar una miqueta amb aquella persona que venia totalment destrossada de l'oftalmòleg perquè li havia dit, alguns, vostè es tornarà cec, per exemple. I aleshores intentava, clar, en aquella època teníeu en compte que, per posar un exemple, l'any 1988 només hi havia diagnosticat un gen per la retinosi pigmentària. Avui en dia, esclar, això s'ha englobat, la retinosi pigmentària s'ha englobat amb el que són les distròfies hereditàries de retina en general, i aquí podem-li posar l'Stargardt, la cromatòxia, les distròfies de cons i bastons, una sèrie de patologies que formen part de la retina. Aleshores, jo puc dir que quasi tothom venia dient amb el diagnòstic vostè té retinosi pigmentària, i tot es posava amb el mateix calaix del sastre, el mateix sac. Aleshores, s'intentava donar una miqueta d'esperances a la gent que venia i, clar, t'ho preguntaven ells mateixos, no? I això, hi ha algú, s'està estudiant molt,
Però jo recordo en aquelles èpoques, als principis, si estem parlant del 2004, doncs posar-li 10 anys més, que es parlava d'assajos en el laboratori, però amb animals. Les típiques ratolins. S'ha parlat molt de l'RD10 i es treballava amb animals. Aleshores, però bueno, ja era una satisfacció per a la persona que estava escoltant, l'afectat, de que s'estava treballant per intentar trobar alguna cosa a les nostres patologies. I bé, així es va anar treballant. Nosaltres, una de les tasques també importants que teníem era intentar parlar amb oftalmòlegs i genetistes, perquè en aquella època l'important d'aquestes patologies era el diagnòstic genètic i aleshores parlàvem amb tots els genetistes dels diferents hospitals que hi havia per veure com anava prosperant el tema de genètica. I podem donar gràcies avui en dia que la genètica ha donat un pas important. Possiblement es pot donar molta més rellevància a el que és la genètica, però amb el que tenim actualment estem amb el que són les discapacitats de retina al voltant dels 300 gens i del que és la retinosi pigmentària en si hi ha uns 100 gens diagnosticats. Per tant, hem anat ja dels assajos que són de laboratori amb ratolins a assajos ja en persones, assajos clínics. I això sí que s'ha donat un salt molt qualitatiu en aquest aspecte. És un gran salt. Sí. I a més d'això, una cosa que també has deixat dit en la teva anterior resposta és el moment del canvi del nom de l'associació. Que, si no recordo malament, és el 2018. Sí. A l'abril del 2018 canviem el nom. Bé, expliqueu com va ser això. Jo abans, si em permeteu, voldria afegir amb el tema que ha explicat l'Albert. Va haver-hi un acte en concret que a mi realment em va fer aterrissar molt, perquè sempre que sentíem sembla que trauran un tractament per retinosis, hi haurà una operació, doncs tenies una il·lusió, unes esperances de que tu estessis dintre d'aquestes possibles solucions, no? I recordo exactament, perquè nosaltres no vam parlar, ara aquí no ho hem comentat, però nosaltres formàvem ja part de FARPE i Fundaluce. I un any vam anar a Madrid, l'Albert ho recordarà també perfectament, vam anar a Madrid amb una conferència que es feia a l'IMSERSO, que organitzava la Federació Espanyola d'Associacions de Retinosi Pigmentària d'Espanya. I el protagonista era un senyor, que me'n recordo perfectament perquè no se m'oblidarà mai el seu nom, es deia Manuel del Cerro, i aquest senyor ens va explicar la frase, és que va ser un acte que a mi em va marcar molt, que crec que a més em va ajudar molt a mi, em va ajudar molt, que estábamos en el amanecer de un nuevo día, va dir aquell senyor, perquè ell el que estava fent era transplant de cèl·lules de l'epiteli pigmentari, d'acord? Llavors, amb aquell acte, hi havia un equip de psicòlegs, no?, que donada les grans expectatives que allà es donaven, li va fer el comentari, no?, que s'ha d'anar amb cuidado perquè la gent se va per arriba i les caïdes són dures, no?, com deien allà, i és veritat, no?, la gent s'il·lusionava i després, el disgust era important i de vegades difícil d'assimilar, no?, per a les persones. Aquell senyor va dir que sí, que sap. I aleshores, en aquella època hi havia una revista que es deia Tiempo, que a més, que anava molt bé, venia amb la revista amb un caset, que la revista estava gravada en el caset. Per tant, aquella revista la comprava moltes vegades, val? En la revista Tiempo, posterior amb aquesta trobada que ja he comentat de Madrid, de Manuel del Cerro, venien
unes lletres de 2, 3, 4 centímetres en portada i la frase era ciegos, ya pueden ver. Ah, molt curta i contundent. Los ciegos Sí, ja senyor. poden ver. Aleshores, això a mi em va marcar molt perquè sabia que no era cert, no? I això penso que amb el transcurs de tots aquests anys que hem estat l'Albert i jo a l'associació, doncs ens ha marcat per no fer volar coloms i per no dir-li a la gent tranquil·la, les coses s'han de comprovar, quan veieu una notícia s'ha de valorar, s'ha d'estudiar, s'ha de pensar i s'han de veure sobretot resultats. És que de fet hi ha moltes notícies que es poden llegir sovint, que ens arriben per WhatsApp o per qualsevol altre sistema, que diuen coses similars a això que acabes de dir, de la revista Tiempo. És que és molt important que per lo menys la gent que està allà a l'associació i que té els nous socis, les noves persones diagnosticades, no els animi d'una manera, podria dir, fraudulenta. M'explico? Sí. Jo, per mi, això ha sigut bastant important. Quantes vegades heu sentit en 5 anys hi haurà cures? Quantes? Bueno, aquest era, per dir alguna cosa, el lema que utilitzàvem, no? quan venien les persones afectades a l'associació. I això, quant de temps vostès calculen que hi haurà una solució? Al principi, això d'aquí 5 anys, més o menys, ja estarà arreglat, no? Passaven aquells 5 anys i deien, d'aquí 5 anys més. Al final vam acabar amb 10 anys i ara diem que s'està treballant molt i és cert, amb aquests els investigadors científics d'avui en dia diuen que amb els 20 últims anys, darrers anys, s'ha fet un gran pas amb la recerca i és així. El que passa que nosaltres, com a afectats, voldríem que d'avui per demà això ja ho tinguéssim solucionat. I no és així perquè tot el que tracta de gens i genètiques i tal és molt lent, i a més els ulls és un dels òrgans que tenim potser dels més complicats, més complicat perquè teniu en compte que la retina és el final del nervi òptic i que va al cervell. Aleshores, això costa moltíssim que el nervi òptic s'estimuli a través de la retina i dels fotoreceptors, que són els que envien aquesta senyal al nervi òptic i al cervell, que ho transforma en visió. I això és la gran incògnita que tenen encara avui en dia els investigadors, de poder trobar per què falla el sistema aquest, no? Però bé, avui en dia podem comptar amb potser centenars d'assajos i d'investigacions que estan en marxa i potser ara tiraré un pegote, però crec que possiblement entre 5-10 anys les situacions comencin a canviar. Perquè realment han canviat, dins de les nostres legislatures que han tingut, ha canviat perquè en l'any 2021, i molts de vosaltres sabreu, que amb una malaltia en concret, la neurosi congènita de Leber, amb el gen RPE65 es va crear un fàrmac, el Luxturna, que és una malaltia, aquesta, la neurosi congènita de Leber, d'estadis precoç. Aleshores, si ho agafes amb aquests estadis precoç... Se li pot aplicar el tractament? Sí, es pot aplicar el tractament i pot tenir beneficis del tractament. Però tot ho posem així, entre cometes, perquè, realment ha sortit el fàrmac. Ara està en marxa un altre també de la neurosi congènita de Leber amb el gen CEP290 i també s'està treballant. I hem de donar gràcies també que a l'Estat, el Ministeri de Sanitat, va anomenar el CESUR com aquí a Barcelona.
Hi ha 2 TSUs a Espanya, que és el Centre d'Unitats de Referència. N'hi ha diversos, centres d'unitats de referència, però d'altres patologies. Però concretament, de la visió, a l'any 2021 es crea el CSUR a Barcelona i també al País Basc. O sigui, Catalunya i País Basc. I aleshores això també ha donat ales perquè es pugui la recerca iniciar i potenciar molt més. I això no ha de ser significatiu. Jo afegiria aquí, amb el que ha dit l'Albert, que hem de ser conscients també el que pot en un moment donat ajudar l'Estat. No? Penseu que el Luxturna, que era el tractament aquest, és un tractament que es va aconseguir que es financiés a través de la Seguretat Social. Si això no hagués sigut així, pocs pacients haguessin pogut ser tractats, perquè hem de saber que el preu que la Seguretat Social pagava per cada injecció de Luxturna, una cada ull, eren 365.000 euros per ull. Això penso que és important que la gent ho sàpiga perquè vegi el valor que tenen aquestes teràpies gèniques, que, clar, els laboratoris, evidentment, els hi costen molts diners, però que, afortunadament, gràcies a la sanitat pública, també han pogut molts dels pacients ser tractats. No? I després comentaves ara al principi de la pregunta, Javi... Sí, la pregunta era molt clara. Sí, has dit, aquests 5 anys, quantes vegades heu sentit de 5 anys? No, aquesta no és la pregunta que jo volia dir, però tu acaba amb això que estàs dient i recupero l'altra. Però quan has dit això, m'hi han recordat que cada vegada que des de fa molts anys, no des del 2004 quan érem president i vicepresident, sinó abans també, que nosaltres sentíem no, amb 10 anys, no, amb 5 anys i tal. Jo me'n recordava sempre d'aquella cançó del Joan Manuel Serrat de fa 20 anys, que tinc 20 anys. No? Que és que em venia a la memòria perquè realment era sempre la mateixa pel·lícula. No ho sé. Jo penso que els oftalmòlegs també, clar, entre cometes els apretàvem una mica, amb el sentit de que opinessin. I aquí és on estava poder el defecte aquest de 10 anys per dins alguna cosa ens deien això, però clar, cada any feia 10 anys i l'any següent també feia 10 anys. I aleshores això no varia. Les esperances són difícils de gestionar. No, allò que us preguntava abans, i és veritat que d'una manera o d'una altra ha sortit a la qüestió, perquè, clar, o sigui, l'associació comença com a afectats de retinosi pigmentària de Catalunya, i hi ha un moment determinat en què hi ha aquest canvi de nom cap a Associació Retina Catalunya, que engloba les diferents distròfies hereditàries de retina, entre elles la neurosi congènita de Leber, de la que també hem parlat ara mateix. No? Però jo el que volia dir és això, no? És a dir, la pregunta és com feu aquest canvi? És a dir, en quin moment es comença a plantejar i quan es vota? Bueno, aquí hi ha... Aviam, moltes associacions d'afectats de retina, tant europeus com internacionals, totes davant es posen la sigla de retina Suïssa, retina França, retina Itàlia, retina tal, no? I aleshores, doncs, bé, es pensa també que fins ara nosaltres estàvem com, diguéssim, englobats a lo que era l'Associació d'Afectats de Retinosi Pigmentària a Catalunya, retinosi pigmentària, quan, per exemple, en l'any 2018, quan decidim en Junta i en Assemblea ratificar el nom aquest de Retina Catalunya, doncs, per què? Perquè ja no es basa només en retinosi pigmentària, sinó que aquí engloba ja totes les patologies que afecten a la retina. He dit abans ja que n'hi ha bastantes. I totes aquestes patologies queden reflexades, que això no ho hem comentat, l'any 2014 es crea la guia de distròfies hereditàries de retina pel Ministeri de Sanitat. I aquí això és una guia
que tots els oftalmòlegs la tindrien que tenir i premar un botó en el seu ordinador i allà els hi surt totes les patologies que hi ha i els beneficis o perjudicis que pot tenir l'aplicació d'un producte o la... En fi, explico una miqueta què és cada una. Hi ha la vitamina A, aquesta malaltia. Això mateix. Correcte. La vitamina A, doncs, hem de saber, no?, tots plegats, que pels que pateixen la malaltia de l'Stargardt està totalment prohibida, no? Però a la seva època doncs això no es deia i per exemple a lo que és la retinosi pigmentària sí que ens deien que prenguéssim bastantes unitats, no sé si fins a 10.000 unitats diàries de vitamina A, perquè això anava bé. En aquelles èpoques recordo també que es parlava molt de lo que era la dieta mediterrània i els beta-carotenos, o sigui, el règim, no?, de la dieta mediterrània, rica doncs, amb el que és les verdures, els fruits vermells i tot plegat, perquè contenien el caroteno, que, segons diuen, va molt bé per la visió i el que intenta no curar la malaltia, sinó aturar la distròfia o la degeneració de la retina, no? I, a veure, el que es deia fa aquests 20 i pico d'anys serveix igualment avui en dia, o sigui, avui en dia tindrien que aplicar doncs aquestes dietes perquè beneficien no només els ulls, sinó tots els òrgans del cos humà. I bé, aleshores sempre s'havia intentat a l'Associació d'Afectats de Retinosi Pigmentària de que cada any tinguéssim doncs, una trobada científica i ho fèiem doncs, en èpoques nadalenques i d'aquesta forma doncs, bueno, ens reuníem doncs, els socis, ens felicitaven els Nadals, no? I compartíem una miqueta tots plegats. Aleshores havíem portat doncs, diferents investigadors, científics, genetistes, oftalmòlegs, tot. Cada any, des de... Això vam començar doncs, el 2000, a partir ja, jo diria a partir del el 2004, quan entrem, és quan això, per dir alguna cosa, fem una patent, no?, de que cada any hi hagi una reunió d'investigació, perquè d'aquesta forma també ens servia a nosaltres d'experiència i també servia pels propis afectats de doncs, veure què s'estava fent amb el món aquest. Perquè, esclar, molts a vegades venien a l'associació dient, bueno, aquí molt de rotllo, però jo estic igual, i no he sentit que hi hagi res. Aleshores, doncs clar, se'ls tindria que dir que això doncs, és molt costós, però que s'està investigant, no? I així ha sigut en el transcurs dels anys. També hi ha una cosa que també vam establir quan vam entrar el Jordi i jo a l'associació, és que cada 5 anys ens reuníssim i féssim doncs, una miqueta de celebració o aniversari cada 5 anys. I així s'ha fet. S'ha fet el 35è aniversari l'última i el 2028 vindrà doncs, l'altre aniversari serà el 40 anys de la creació de l'associació el 1988. I aleshores, clar, com nosaltres vam entrar ja sobre el 2006, doncs els 5 primers anys no s'havia fet res i sí que van commemorar el 10è aniversari, que va ser el primer, que el va fer en l'hotel Expo Hotel d'aquí dels Països Catalans de Barcelona i és la primera vegada que van comptar amb un conseller de Sanitat que va ser el doctor Eduard Riu. Perquè hi havia properes eleccions, Albert. No te s'oblidi que això és important. La part política també compta, però ara explicarem la part política. Aleshores, doncs, bueno, sí que va venir. Els darrers anys doncs, hem intentat portar consellers, però portaven persones del mateix Departament de Sanitat, no? Importants també, i que ens han donat suport, i en aquest sentit, doncs bueno, aquí
portàvem quan fèiem aquestes celebracions, no? Doncs portàvem un plantell també de bons científics, i no de la pública, sinó també de la privada, perquè en aquelles èpoques teníem un gran contacte amb l'IMO, no? I aleshores recordo que el 30 aniversari doncs vam comptar amb el gran mestre d'oftalmòlegs i el catedràtic Borja Korkowski, no? I tot el seu equip, que ens van explicar molt bé. Eren les èpoques de la visió artificial, i aleshores va venir una persona implantada d'un aparell d'aquests de visió artificial, que a la llarga la visió artificial s'ha quedat una miqueta en via morta, no? Però bueno, esperem que tirin endavant. A veure, jo retorno a la pregunta del Javi, que era per què vam canviar la titulació de l'associació, no? Com molt bé dit l'Albert, al principi doncs hi havia una tendència a nivell europeu i a nivell espanyol també. I a nivell espanyol nosaltres ens vam donar compte que evidentment hi ha moltes associacions molt petites, no? Associacions que potser tenen 50, 60, 70 socis, Podem parlar d'Extremadura, podem parlar de Saragossa, podem parlar de Canàries, podem parlar de Castilla-La Manxa, etc. Doncs són associacions. Clar, què van veure aquestes associacions dintre de la possibilitat de canviar el nom? Doncs que abarcarien més patologies i podrien tenir uns quants socis més. I són els que van començar a canviar els noms. I posteriorment, seguint la tendència, també ho vam fer nosaltres. O sigui, en principi la resposta sintetitzada és aquesta. Molt bé. Doncs amb això arribem a l'any 2024, any en què hi ha unes eleccions, en què, com només es presenta una candidatura, doncs queda aprovada, i vosaltres passeu de ser president en el cas de Jordi i vicepresident en el cas d'Albert Espanyol de Retina Catalunya a membres de la Junta. Vocals. Sí, por fin. Bueno, membres. Llavors, jo crec que és un bon moment per anar cloent l'entrevista, donar-vos les gràcies per tota aquesta feina i que feu una valoració de com està la situació actual de l'associació. Home, jo penso que l'associació està en bones mans. Vull dir, tots els membres de la Junta Directiva i vocals doncs, col·laboren i són gent que tenen clar, què passa? L'Albert i jo tenim una edat, no? I això no perdona. I en uns moments donats, amb la tecnologia a les mans, hi ha un punt amb el que et quedes tallat. Clar, nosaltres ja vam fer un pas de fer els rebuts a mà, aconseguir un rebut, un programa, com ha dit abans l'Albert, que es deia Àgil, que ens va proporcionar la caixa i que feien amb els rebuts si els hi portàvem amb un CD. Vull dir, clar, ja vam fer aquest pas, però és que ara se'n fan altres pas que, francament, jo parlo per mi, però penso que l'Albert igual està a la mateixa situació, no? Hi ha coses que ja ens superen, no? I més sense sex totals, vull dir, ens costa una mica, no? Aleshores, jo penso que això és positiu, es fan moltes coses molt bé, jo estic content, francament, perquè vulguis o no, clar, de vegades la gent pot pensar, ostres, aquest tio 20 anys com a president. Jo ja he intentat no ser 20 anys com a president, us ho garantitzo, però què passa? Passa que quan tu estàs en una associació com la nostra, el col·lectiu de persones que estan disposades a col·laborar i tenen disponibilitat no és gran. No és gran. Aleshores, que hi hagi alguna persona que es vulgui responsabilitzar per estar dintre de la Junta Directiva no és fàcil. No és fàcil. Dit això, clar, què ens trobàvem a l'Albert i jo? No, seguiu vosaltres. I què canviàvem? Secretari i tesorer.
I això és i hem anat tirant. Realment, això ha sigut bueno, a mi personalment, jo encara que no em responsabilitzo de moltes coses en l'associació i la tasca que més o menys em va oferir l'Alfons va ser tractar les persones, les visites i tal, la gent que ve, que a mi ja m'agrada. Jo ara estic tranquil perquè no em responsabilitzo de l'administració, d'això, d'allò, de pagar, d'anar, de fer, de mirar, de parlar amb el metge aquest, de l'altre, totes aquestes coses. I ara faig una miqueta el que m'agrada, que és això, atendre la gent. I realment m'he donat compte que jo l'associació me l'estimo, molt, perquè m'ha donat moltes alegries, no? Alegries de quina manera? Amb el reconeixement de les persones, amb l'ajuda que li hem donat a molta gent, de tot tipus. I això, d'alguna manera, sempre és gratificant, no? És allò que parlaves abans de la nòmina emocional. És que la nòmina emocional hi ha moments puntuals. No direm mesos, perquè no és així, però hi ha moments puntuals amb algun tipus de visita que ni la persona més rica del món té aquella nòmina, Ja us ho puc garantitzar, Perquè realment et dones compte de que t'ha sortit bé, no? I que aquella persona té la malaltia i no li traurà ningú, desgraciadament, però se n'ha anat més tranquil·la, més contenta, amb opcions per fer, amb possibilitats de solucionar certes coses, i això és important. Jo sempre dic que una persona afectada com nosaltres és molt, molt important conèixer gent que té la seva mateixa patologia. L'èxit de l'Associació de Catalunya penso que ha estat, si ens comparem amb altres associacions de tota Espanya que treballen amb treballadors socials que no estan afectades, afortunadament per elles, evidentment, no? Però aquí es troben amb gent que els entenen, que saben de què pateixen, saben quines dificultats tenen, els entenen, cosa que potser no han tingut mai a la seva abast, no han tingut mai aquesta sensació. Tenir algú davant que l'entén. Inclús de vegades li dius, et passa això? I responen dient, i com ho saps? Com vols que ho sàpiga? Perquè a mi també m'ha passat. Entens? Sí. Quan una persona amb una malaltia rara o malaltia poc investigada troba una persona que té aquests mateixos símptomes, doncs experimenta una sensació de companyia. De companyia. De tranquil·litat i sobretot de comprensió. Perquè per molt que a casa teva el teu marit, la teva dona t'estimin, intentin ajudar, no és el mateix. No és el mateix. Albert, falta la teva valoració de la situació actual. Bé, a veure, abans del 2024, l'11 de maig, que és quan es fa el canvi de junta directiva amb eleccions, el Jordi i jo ja li havien donat voltes de que el que deia ell abans, quan vas complint anys i quan arribem a fer el 7 cap endavant, aleshores te'n dones compte de que hi ha algunes mancances, l'esperit de lluita continua, però veus que necessita l'associació un canvi de nova sàvia, una sàvia nova que potenciar a les persones que han estat al front de l'associació durant tants anys. Aleshores ja això ho portàvem al cap i teníem ja escollides nosaltres 2 persones, que una és l'Alfons, que esclar, ja Alfons Borràs, que és l'actual president, que havia ja treballat i col·laborat amb nosaltres anteriorment durant 2 legislatures com a secretari. O sigui que ja es coneixia bastant bé el desenllaç de l'associació. I
també la Marina Ruiz, que havia estat a l'última legislatura també com a secretària. Per tant, teníem dues persones que coneixien bastant bé el que era l'Associació de Retina a Catalunya. Precisament en èpoques de l'Alfons és quan es va canviar a Retina Catalunya. I bé, aleshores es parla amb ells, bueno, però que sí, que no, que sí, però al final és que sí, i jo crec que personalment que s'ha donat un canvi bastant significatiu a el que és tot el que són les xarxes socials, que nosaltres, com bé ha dit el Jordi, al ser persones ja cegues totals, que han perdut la visió i que tenim certa edat, doncs ens mou a que siguin aquestes persones joves les que potenciïn a l'associació. I així s'ha fet. Ha passat, ara arribarem als 2 anys, l'11 de maig de l'any vinent, portarem 2 anys d'aquesta legislatura. Penso que s'han fet moltes coses. Penso que ha entrat també gent nova, entre la que incloeixo el que ens està entrevistant, en Javi, i també el que ens està enregistrant, el Jordi López. Una excel·lent persona, un excel·lent professional, i la veritat que em dol que persones amb una capacitat que tenen tan important es tinguin que veure privades de la seva professió per culpa d'aquestes malalties tan... Albert, ara és com si haguessin contractat directament a TV3 aquí, Sí o no? Bueno, no farem propaganda dels mitjans, però ja ho has dit. Aleshores, doncs bé, crec que s'ha potenciat molt les executives amb gent, doncs, amb carreres, amb gent molt intel·ligent i, sobretot, gent jove. I això és l'important. Gent jove perquè doncs, tens força per tirar endavant molts projectes que s'han portat a terme a lo llarg de l'any passat i aquest any. I se seguirà portant. Aleshores, jo tinc que felicitar-los per la seva trajectòria. A mi m'ha tocat, com sempre, m'ha agradat el tema de la recerca. Jo recordo que durant molts anys, quan es feien les assemblees, hi havia un apartat que deia Informe de Sanitat e Investigación. I l'Albert allà deia totes les novetats que hi havia en aquells moments sobre les investigacions. I es tractava de no fer volar coloms, però de tocar de peus a terra. Les notícies que anaven sortint es anaven transmetent en els socis. I això, vulguis o no, quan sents aquestes coses, t'animes una miqueta, no? Doncs bé, amb això jo també acabo dient que ja dic, crec que han guanyat molt i desitjar amb aquesta nova junta directiva que tirin endavant, que ho estan fent molt bé i que molts ànims per tots ells. I que nosaltres, en el nostre raconet, jo de recerca, buscant les notícies i més significatives i poder-les, per exemple, transmetre en un mitjà que també ha creat de la newsletter, no? De que el soci estigui informat una miqueta de les últimes novetats que hi ha sobre les nostres d'investigació sobre les nostres patologies. I bé, res més a dir, sinó que moltes gràcies a ells també per participar. Hem de comptar que nosaltres hem passat tants anys i això és una cosa voluntària, és una cosa que l'han fet perquè estimem a l'associació i també han tirat endavant un projecte que es va crear al seu dia, en 1988, i l'han anat fent seguint endavant fins al 2024, que han trobat el relleu.
Doncs jo el que vull és, per a finalitzar, doncs, agrair-vos la feina que heu fet durant els 20 anys de presidència i vicepresidència i la que esteu fent ara com a vocals. Crec que també val la pena subratllar aquesta estima que teniu per l'associació que heu manifestat tots dos, perquè això és el que fa que tot flueixi per aconseguir, doncs això, no? Que les persones que entrin dintre d'aquest món de les distròfies hereditàries de retina després d'un diagnòstic, doncs sentin que hi ha algú a l'altra banda que lamentablement no els hi pot oferir l'any 2025 una cura, però que sí que els hi pot transmetre el que han transmès els precedents, les persones que abans han estat en aquest despatx, no? En aquest cas, vosaltres dos, Jordi i Albert. Doncs un cop dit això, insisteixo, donar-vos les gràcies per tot el que heu fet i per tot el que fareu, perquè encara no heu acabat. No us penseu pas. Doncs... Gràcies a vosaltres, Javi. Gràcies a tots els que heu col·laborat amb aquesta nova creació d'aquests podcasts i que tirin endavant i siguin també un èxit com han sigut altres coses. Doncs aquest podcast de Retinacat a l'escolta s'ha gravat als estudis del 5è pis de la Delegació Territorial d'11 Catalunya el 19 de novembre de 2025. A la locució Xavi Duran, com a cap tècnic el Jordi López i com a auxiliar el Juan Elviri. Retinacat a l'escolta, el nostre podcast.